El proper dilluns tenim plenari a l'Ajuntament amb què, com segur heu vist en els mitjans de comunicació, doncs el tema de la moció que s'ha presentat al voltant de la prohibició del burca pel carrer, de les dones que van tapades d'aquesta manera, doncs es prohibeixi. La veritat és que si us he de dir el que jo penso, jo no em fa excessiva il·lusió tindre que parlar d'aquest tema, perquè 3 persones o 4 que portin burca a Tarragona no justifiquen aquest debat, i en tot cas el debat de la immigració, que és un debat bastant més profund que tot això, i que és un debat, doncs, per exemple, de la política socialista de papeles para todos i del desastre que han fet en la política d'immigració, és un debat que no es pot resumir, no?, en el tema burca sí, burca no, però bé, en tot cas, estem al ball, hem de ballar i doncs nosaltres hem intentat racionalitzar al màxim les mocions que s'han presentat i mirar que s'arribi a un acord. Però jo no us volia tant parlar d'aquesta com d'una altra, us resumiré molt breument, i que és una que sí que presentem nosaltres i que sí que crec que realment és important per la gent, no?, que és el tema de la connexió ferroviària de Tarragona. En aquests moments penseu que tenim una situació amb la que el retall amb les obres i amb les infraestructures pot fer que ens veiem afectats en una obra que per nosaltres és fonamental, que és l'alta velocitat venint per la costa i venint, per entendre'ns, de València i de Múrcia i d'Andalusia. Aquesta alta velocitat és estratègica i és fonamental per Tarragona. Nosaltres en presentem una moció per defensar que no sigui aquest un tema que retalli, i esperem que aquesta moció tingui francament més importància que la del burca, perquè com us deia, la del burca em sembla que és matar mosques a canonades i que el que realment s'ha de fer és preocupar-se de les coses que avui preocupen a les persones. La crisi, com sortir-nos, les infraestructures, i aquesta, en tot cas, serà el que intentarem, a veure si tenim sort, el proper dilluns en el plenari Convergència i Unió.